Vinga. Avui ens acompanya la Sílvia Planella i l'Andrea González. Elles són directores d'aquest projecte Enginyera, un projecte que ens interessa molt perquè precisament vol posar a l'abast dels petits de la casa una sèrie de coneixements que moltes vegades sembla que no es desenvolupin prou a l'escola. Molt bona tarda a les dues, com esteu? Bona tarda. Molt bé, gràcies. Celebrant el dia de la nena en les TIC. Exacte. Explica'ns-ho, perquè em sembla que precisament això va ser un dels motius, no?, que ara fa un any va fer engegar aquest projecte Enginyera. Sí, de fet, nosaltres portàvem ja una trajectòria de feina prèvia abans d'engegar el projecte, però va ser la setmana que vam escollir per fer el llançament oficial. En plena pandèmia, tot i així, vam escollir aquest dia que era molt representatiu del nostre projecte. Expliqueu-nos, doncs, què és. Sí, Sílvia, digues. No, dic que durant la setmana també vam escollir aquesta setmana perquè també es celebrava el Dia de la Creativitat i la Innovació i també la Diada de Sant Jordi. Llavors, ens feia molta il·lusió néixer en aquesta setmana especialment. Doncs felicitats per aquest primer any de vida. Què és Enginyera? Ara sí. Doncs Enginyera és un projecte social que el que fem és acostar les STEAM, que són la ciència, la tecnologia, l'enginyeria, l'arquitectura i les matemàtiques, als infants. Llavors, ho fem amb l'objectiu de trencar amb els estereotips de gènere i altres discriminacions, com per exemple ens trobem actualment que la capacitat econòmica és un desavantatge per famílies vulnerables a poder tenir accés a la tecnologia o, en aquest cas, a altres disciplines. Llavors, nosaltres volem actuar des de la infància, des de la primera infància, si pot ser de ben petitets i petitetes, perquè quan el nen i nena, diguéssim, neix, no té aquests estereotips de gènere, sinó que és la societat que els hi va inculcant. Llavors, a vegades sí que es fan actuacions a la secundària, però moltes vegades ja s'ha fet tard a aquestes edats. Llavors, volem incidir, això, des d'un inici, per convidar-los a tenir aquesta vocació i aquest interès natural per aquestes disciplines. Hi ha tota una sèrie de, com dèiem, feines que a vegades dius, i per què no hi ha més dones, no? El nom també Enginyera també ens va cap aquí, no? És a dir, com és que segons en quines carreres hi ha menys homes que dones i també passa el contrari en altres, no? I això, trencar aquests estereotips, això com ho fem? És a dir, amb quines eines teniu des d'Enginyera per començar-ho a treballar? Sí, Enginyera, d'entrada, és un joc de paraules, visibilitza la part femenina de l'enginyeria, el sector femení de l'enginyeria, i també és un joc de paraules que vol dir la nova era de l'enginy, és a dir, la nova era que pretenem que sigui enginy per a tothom, accessible, com ha dit la Sílvia, a tothom. I aleshores, una de les coses més importants que funciona a nivell d'infants, adolescents i al final de la societat en general és tenir referents vius, reals i feliços que es dediquin a aquestes professions, a aquests estudis i que es puguin portar a conèixer a les pròpies escoles, instituts, centres, etc. Aleshores, si nosaltres podem acompanyar a dones que són felices fent la seva feina, que no cal que siguin les millors del món ni tinguin un Premi Nobel, perquè no cal buscar aquests estàndards tan alts, i que es dediquin a professions de qualsevol de les que ha dit la Sílvia, de ciència, tecnologia, enginyeria, doncs aleshores fem que aquells nens i aquelles nenes vegin que el gènere femení també és present en aquest sector, molt més minoritari, però hi és. Per tant, els nens i les nenes s'adonen que també quan siguin grans podran desenvolupar aquestes feines, independentment del gènere i de qualsevol altra condició. Nosaltres també una de les coses que tenim clares és que volem actuar tant als nens com amb les nenes. O sigui, totes les activitats que nosaltres impulsem doncs ho fem amb aquest doble, diguéssim, objectiu, no? O sigui, volem, per una part, apoderar a les nenes i noies, no? Per dir-los, que no tens cap límit, ets igual, vull dir, tots i totes tenim les mateixes capacitats, no? Però també en els nens, perquè aquests nens un altre dia seran pares, seran companys, tindran una cap per sobre o seran caps ells i hauran de poder promocionar a una dona. Per tant, si només eduquem i apoderem una part de la societat, en aquest cas les dones, doncs
el que dèiem amb l'Andrea, no aconseguirem fer un canvi perquè necessitem estar acompanyades també, en aquest cas, dels homes. Per això, per aconseguir una societat igualitària. Veu néixer en plena pandèmia. No sé com ha anat aquest primer any, perquè remenant la web es veu que hi ha hagut una tasca, vull dir que no s'ha perdut, i veig que hi ha força aliances, és a dir, que el sector en general, suposo que educació també s'hi ha abocat a acompanyar-vos. Com ha estat? Feu una mica de valoració. Estem molt contentes perquè hem aconseguit l'objectiu principal, que era professionalitzar aquest projecte. És a dir, no que fos una cosa, una més a més que fas quan has acabat la feina del divendres i dius, vaig a fer un taller gratuïtament en una escola, sinó professionalitzar-ho perquè d'aquesta manera hi podem donar la qualitat de servei que nosaltres volíem. És a dir, que si ens requereixen a Barcelona, a Terres de l'Ebre, a Granada, doncs hi puguem ser. Si no ens hi poguéssim dedicar professionalment, no podríem donar aquest 100% que estem donant. I aleshores la societat ens ha rebut molt bé, no només els projectes semblants que es dediquen com a nosaltres, que han entès que hem vingut a sumar, sinó totes les àrees d'FP, d'ensenyament, empreses, associacions de mares i pares, ajuntaments. Han entès això i això també ens ha fet obrir una mica les mires i no fer només tallers a infantil i a primària, sinó ja entendre que aquesta generació de talent ha de ser a tota la societat i, per tant, estem fent també xerrades a les AMPAs, estem anant a les empreses a fer consultoria en perspectiva de gènere i bé, hem pogut ampliar bastant aquest ventall i estem molt contentes de la rebuda i a més, en un any hem aconseguit alguns premis, no, Sílvia? Sí, i tant. Ara ho explicarem. Volia afegir també que, com comentaves, Albert, el tema que sigui online, perquè vam néixer en plena pandèmia, al principi ens va com generar de dir, ostres, ara què passa, no? Però també ha sigut una nova oportunitat, no? Perquè sí que és veritat que a l'hora de fer un taller és molt diferent si tu hi pots ser presencialment, no? Perquè captes coses que a través d'una pantalla és impossible o pots, per exemple, fer interactuar els infants entre ells, no? Clar, a través d'una pantalla entre ells, si estan cada una a casa seva, és complicat, no? Però, en canvi, ens ha donat noves oportunitats que, com ara es diu, aquesta crisi ha fet aquest avanç tecnològic, ens l'ha portat molt abans del que estava previst. Llavors, ens permet, per exemple, estem fent un extraescolar amb professorat de l'Escola Júnior d'Enginyeria que estan a Granada. Llavors, podem arribar, per exemple, a aquells infants que estan en un poble, en una escola rural, que són 5 o 6 infants i que no poden tenir cap activitat extraescolar. Doncs això també ho hem vist com a una nova oportunitat de, gràcies a la tecnologia i aquest avenç que hem fet, poder arribar a això, a trencar altres discriminacions. Aquesta tasca... Sí, en teniu uns quants ja? Sí, bé, només de començar vam tenir la gran sort de poder anar a l'STEM Women Congress aquí a Barcelona i vam participar en una sèrie de votacions populars i vam guanyar el primer premi com a projecte d'empoderament femení i poc després vam guanyar els premis, un dels primers premis a ENTEC, que és una associació gironina d'empreses tecnològiques, i alguns dels segons premis i jo crec que ja es pot dir l'altre perquè ja ha sortit publicat, no, Sílvia? Que de fet l'anem a recollir demà. Molt bé. Doncs demà a l'Institut d'Estudis Catalans, dins la part de tecnologia, ens ha donat el primer Premi Creu Cases, Dones per canviar el món, d'aquest any 2021, i estem molt contentes perquè tot això ens ajuda no només a donar visibilitat al projecte, sinó a poder-lo tirar endavant. Sí, en aquest cas també està molt bé. Perdona. No, digues. Que també està molt bé que en aquest cas és una mica com hauríem també d'actuar des de l'administració i la societat, de posar recursos, en aquest cas materials econòmics, per poder tirar endavant aquestes iniciatives. Perquè nosaltres volem donar-hi aquesta continuïtat a través de la professionalitat. Nosaltres contractem a les millors persones per fer els tallers, garantint que sempre la presència de dones és el 50%, però clar, tot això és a canvi que hi hagi empreses que l'administració aboqui recursos aquí per poder-ho realitzar.
I en aquest premi està bé perquè té dotació econòmica, per tant, ens permet també fer moltes altres actuacions. Doncs moltes felicitats, Sílvia i Andrea, Sílvia Planell i Andrea González, directores d'aquest Enginyera, per aquests premis que esteu rebent per aquesta tasca ben feta. És una tasca que moltes vegades diem de l'hauria de fer l'administració, però a vegades s'ha de posar la iniciativa privada, en aquest cas gent amb talent com vosaltres, perquè finalment també es pugui fer aflorar el talent dels més petits. Gràcies per atendre el Catalonia Talent i moltes felicitats de nou. Moltes gràcies, Albert. Bona tarda.